Esquerra Republicana de Catalunya aplicarà un pla de xoc al carrer Jovara de Calella per revitalitzar-ne l'activitat comercial i de restauració. L'alcaldable republicà Jaume Puig aposta per fer-hi diverses actuacions, entre les quals es contemplaria la instal·lació de més punts de llum i arbrat i uns nous elements de senyalització de les voreres més integrats amb l'entorn que no pas les pilones. El carrer Jovara es mereix un tractament que s'apropi també al centre comercial i conjuntament amb una actuació que es faria també al carrer Escoles Pies i carrer Romaní, ampliar, diguéssim, el que és l'enxample del casc antic, perquè entenem que al carrer Jovara també hi ha comerç, hi ha restauració i creiem que si se'l potencia i aquest pla de xoc en 2 o 3 anys arribem fins al carrer Amadeu, per exemple, podria considerar-se com un carrer més comercial. El futur de Calella en matèria comercial passa, segons Esquerra Republicana, per ampliar l'eix comercial de la ciutat més enllà del carrer Església. Amb la Riera coberta també l'eix comercial ha de créixer, cosa que ara en aquest moment sembla ser que l'eix comercial tot passa, diguéssim, pel carrer Riera, desemboca a la plaça de l'Ajuntament i va parar al carrer Església i aleshores amb la Riera coberta això ja quedarà una mica més difuminat i poden haver-hi altres cotes de centre comercial. Esquerra proposa amb aquestes actuacions ampliar l'àmbit de remodelació del casc antic de Calella. La candidatura republicana planteja també treure les voreres del carrer Raval i convertir-lo en zona peatonal.